Benvinguts i benvingudes una setmana més, com es pot demostrar el nostre canvi de look, a una altra sessió de l'aventura de Goblin de Sota Ferro i Gel. El mòdul. Això, el mòdul. Si recordem a l'anterior sessió, veu arribar al poble de Born, o Borne. Va ser una partida molt pacífica, recordo. Home, clar. Ara, si respira molta calma, ara. Sí. El poble torna a estar sota que hauria d'estar. Sí. Veu portar la paraula del concili en aquella població, veu fer una investigació de camp molt propera per saber què havia passat amb l'anterior expedició. Us veu trobar les restes de la nau dintre d'un hangar que l'estaven desmantellant i veu aconseguir contactar amb el concili. Veu descobrir que en Sínvic, el jefe de l'anterior expedició, havia fet aquesta expedició més que per una investigació pel concili, per interessos propis. I ara el concili us ha canviat la missió i en lloc de ser una missió de rescat és una missió de captura perquè està desviant fons per un projecte personal. Sí. Exacte. Corrupte. Bueno, corrupte no sabem. Són fons del concili. Però segur que quan parlem amb ell el motiu és per una bona causa. Almenys jo és el que penso. Jo esperaré a jutjar quan m'hi trobi. La natura és una man cruel. Doncs... Molt bé. Si no recordo malament... Havíeu acabat l'anterior partida a dintre de la torre de comunicacions comunicant-vos amb el concili i llegint totes les pàgines que havíeu trobat. Ara hi ha aquí un petit fundido a negro i han passat un parell de dies, heu agafat provisions, si us heu preparat bé. Ens hem quedat al poble 2 dies. Clar, si ha vingut al concili i ha preparat les coses... O sigui, ha vingut al concili... Clar, preparat. Després de posar-vos en comunicació, us heu preparat en allà. Vale. Pacificat. Ei, pues si està al concili, vull granades. Sí, esteu preparats. O sigui, ara mateix teniu una... Esteu amb una furgoneta, amb una pick-up anant per la neu. O sigui, heu marxat del poble i esteu anant cap allà. No sé quan és les granades i explosius, però després ho mireu. I aneu tots preparats. Vols granades? Sí. Tens granades? No vull que em passi com fa 2 setmanes a la cova. Les aranyes, ja. Les aranyes, no? Vull tenir una arma que pugui arribar a fer un esfondrament. Val. Ara sí que us heu netejat. Val, ja no aneu plens de ronya. Perquè us recordo que, malgrat hagin passat 3 setmanes a la Real Life, durant el joc tot allò va passar en 2 hores. Ja. Sí. O sigui, 2 sessions que van ser 2 hores. Doncs això, heu sortit preparats, tu tens les granades, tu tens les provisions, heu agafat la munició necessària, heu descansat, o sigui, heu recuperat tots els punts de vida i tots els punts de manar. Sembla que de vida ningú us havia fet mal. No. O sigui, us havien ferit, o sigui, us havien impactat però no ferit. I esteu preparats. Heu investigat una miqueta sobre el que era Carnut i actualment Carnut és un lloc un punt de trobada entre la cultura dels minairons per vendre ratafia interespacial. I us sorprèn molt perquè aquesta informació estava com amagada als ulls del concili de que es fes una investigació científica sobre un mercat de ratafia, sobre la fira de ratafia. Ja, és com... Hòstia, que raro. Val, doncs... dit això, ara mateix és exhaust i glaçats. Malgrat sortir preparats de Borne, no esperàveu aquest temps tan hostil que sembla dir torneu a casa i no poseu el nas en assumptes aliens. Aliens. El temps és això, torna a haver-hi una tempesta amb aquesta llum magenta, lila i els llamps, i fa 3 dies que heu sortit de Borne. Finalment veieu una immensa torre cilíndrica formant-se amb la llum del capvespre. Sempre trobeu les coses així a contrallum al capvespre perquè és més èpic i més maco. Sí. Recorda els quadres del Kandinsky del segle XXIII en la seva fase verda. Veieu que és Carnut i en arribeu i veieu que és una gran columna de ferro, pedra i gel, amb runes escrites, les quals brillen amb colors liles molt intensos. Un cop d'ull més acurat a l'estructura, intuïu la forma d'aquesta, la qual recorda a la d'una nau espacial. Aquesta, envoltada de tendes i petites construccions,
Algunes d'aquelles tendes porten l'emblema del concili fatiller. Important. Veieu que és on havia arribat el concili fatiller. S'aixeca tot un laberint de tendes i barraques al seu voltant. Al peu de la columna hi ha tot de minairons, els quals estan lluitant entre ells. Per una banda hi ha uns minairons amb els ulls liles, que no paren de cridar Carbon Hara, i dels altres que estan intentant protegir el que sembla ser unes furgonetes i camions. O sigui, hi ha una batalla campal. Sí, entre minairons pagant-se. I la torre és bàsicament un canut. Sí. Dels que... Uau. Clar, estem a Carnut, hi ha una batalla campal. M'has dit? Bueno... Què fem? Vosaltres ara mateix esteu sobre un turonet amb la furgoneta. Heu arribat? Heu aviat una Fiat, saps, allà? I esteu mirant i a sota veieu això, que realment era la informació nova que teníeu, que jo era un mercat de ratafia interespacial amb l'estructura aquesta al mig, i allà hi ha minairons hostiant-se entre ells. Uns que tenen els ulls liles. Sí. Lila com el color de... Com el color dels llamps i de les runes que brillen. Com posseïts. Sí, a mi em dona que... I a veure, els logos del concili fatiller estan a les furgonetes que els altres estan... A les tendes, estan en tendes i així. Però aquelles... O sigui, l'estructura aquesta, el poble aquest, a part de la lluita... O sigui, de... Però, hòstia, és una reyerta o és que és una batalla? Estan disparant entre ells, estan matant, estan morint i estan... Vale. Ei, fill de puta, Rotllo malparit, pim, pam, pum, ah! Vale. Hi ha petites explosions perquè és gent molt baixeta. I... Sí, sí. I a part d'aquella trifulca no veieu a ningú més. De fet, l'Aina us diu, no, tots els meus sensors indiquen que els únics éssers vius, o sigui que tinguin una empreta de calor, estan ubicats allà dintre d'aquella trifulca, i dintre de la torre no puc registrar res perquè és molt gruixuda. Exacte. Jo em carrego les armes i pregunto al Faguera, estàs notant alguna cosa? Màgic, algun efecte especial, algun... O sigui, hi ha una pertorbació atmosfèrica i d'energia de l'hòstia i ve de dintre de la torre, està carregant l'ambient tal, i ella et diu, estic convençudíssim que aquests llamps liles són culpa de que la torre estigui activada. Vale, doncs llavors si anem a ajudar els que no estan liles, Crec no? que si desactivem la torre, els minairons liles deixaran de ser... Perquè són molts, La torre és molt gran, però i els minairons... Quants són? Moltíssims. És una batalla. O sigui, no podem intervenir a la batalla. Jo intentaria rescatar ni que sigui un dels que no estan posseïts. Vale. Sabran el que està passant aquí. No, clar, sí. Això ja ho contemplava. Però vull dir que la nostra acció ara no és apaciguar aquesta batalla perquè no podem, és una batalla massa gran. Bueno, massa gran. Bueno. És com si anessis, jo què sé, Seguida, a l'escola d'aquí al Bergantí i els dels de P3 estiguessin pagant entre ells, saps? Que potser hi ha 40 i 40 cada bàndol. Uns quants tiros a l'aire a veure què passa. Igual paren, però... És que... Vale. No sé. Deixeu una furgoneta? Sí. Jo deixaria furgonet. Deixeu una furgoneta, de repant, sortim per la finestra, agafant-vos així i fent... Pam, pam! Quieta todo el mundo! Ai, parats tothom! Dic en català, que no s'imaginin coses. Val, feu això? Jo estaria preparat i si no ens fan cas, intentar intervenir. Vale. I si no, fugim. Val, No pot... Però hem d'anar a Carnut. Els atravessem a la furgoneta. No són més grans que pedres grosses. Falguera, tapa't les orelles. Sí. Fàcil. Veu, diu, bueno, són minairons, saps? O sigui, no hi ha res més perillós anar pels minairons que un mateix minairó. M'ho crec. A tot això qui està conduint? Ell. Jo soc el pilot de la nau, entenc que estic conduint jo. Digue'ls algun minairó del pal de pareu o alguna cosa, Falguera. Jo estic carregant la furgoneta mentrestant. Doncs això que quan aneu amb la furgoneta, sortim per la finestra, fotent trets cap a l'aire i cridant tots quiets, veieu que tots s'aturen de cop i volta, tots els minairons, els que tenen els ulls lila i els que no. I cap a nosaltres. Se us queden mirant així. Hi ha un silenci sepulcral, passa una bola de l'oest així. De posem les armes? Pareu aquesta baralla. I veus que els minairons de color, amb els ulls dels color liles, se'ls disloca la mandíbula, comencen a cridar molt i ataquen els altres minairons i veieu que venen com una marabunta
de petits minairons així, cap a vosaltres a atacar-vos. Amb la cara lila. Sí. Accelera, Granada, Barri, accelera. També. Jo llenço una granada i accelero. Acceleres i Llenço la granada. Vale, Sí, al revés. Vale, doncs fas així, fas... Entrem en el muntón, tiro una granada enrere. Oh, sí. Tira'm la granada. Amb número... La deixo caure. No, però amb número... M'és igual el dau que tiris. Amb número parell, la granada només afectarà als minairons dels ulls liles. Si tires número imparell, la granada afectarà tot el que pilli pel mig. Tant els que estan amb els ulls lila com els que no. O sigui que volem un parell. Volem un parell. No? Volem que no morin els que no estan posseïts, no? Toma, parell. Merda! Tires la granada, quan la granada explota, tot de minairons amb els ulls liles i normals fan... Són com lemis quan exploten. Poses els límpies de la furgoneta que fas... Sí, tio. I després d'això Darrere. veus que els minairons que tenien els ulls normals us detecten com a enemic i també us comencen a disparar a vosaltres mentre estan disparant amb els altres i ara tothom lluita contra tothom. Anem cap a la torre, llavors, no? Sí, directe a la torre, Accelera, Barri, accelera. Sí. Estic darrere. Accelereu i de cop i volta la furgoneta fa... i es queda travada perquè heu atropellat a tants minairons que us recordo que és un planeta gelat. Merda. Hi ha fang i la furgoneta fa així que les rodes no van. Sí o sí heu de baixar perquè de cop i volta quan està accelerant fa el motor. A quina distància estem? 100 metres. A córrer i granada enrere. Quantes granades tens? 6. Vale. Un paquet de 6. Un six-pack. Un six-pack. Vale. Són com les xiveques. Vale, doncs fem això. A córrer. Activo la ràdio, hauré de tirar temprança. Sí, temprança més... No me'n recordo el que et vaig dir la setmana passada. 16. I has de superar un 16, sí. Temprança més el dau, no? Amb un de... Sí, amb un de 20. Tires, 7 més la teva temprança. 10. 10, doncs la superes. Diu... Concili, estem sota foc enemic a la ciutat de Carnut. Hi ha algú a la ciutat que ens pugui auxiliar? No, en principi t'haurien d'auxiliar els mateixos habitants, els minairons. Els minairons estan disparant-nos. Territori hostil. Què heu fet? No. Bueno, no intervenc, però... S'estaven disparant ja quan hem arribat. Però contra què estaven lluitant? Ells mateixos. I heu escollit bàndol? Sí. Hi ha uns que estan posseïts i els altres no, però ens estan disparant tots. Hi ha algú del concili en aquesta ciutat, sisplau, repeteixo, canvi. Vosaltres? Éreu els primers, éreu els que havíeu d'establir el contacte en aquesta ciutat, vosaltres? Què està passant? Hem trobat les tendes de l'antiga expedició. Gràcies per la pista. Molta sort. No passa res. Ara ho he pillat. Jo també. Vale. Ara ho he pillat. Et pengen i ara hi ha aquí un canvi d'escena i estan en el satèl·lit del concili i estan els dos teleoperadors així mirant-se dient són idiotes. No, mentre estan amb el cafè així, cling, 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 són idiotes. No teníeu contemplat això en el mòdul, Els de la xavara no s'estan enterant de res. Bueno, tornant... Els de la Gabe. La tripulació de la Gabe està agafant una reputació molt dolenta. Som el terror de Borne, de fet, ja. Sí. Vale, doncs... Bueno, baixeu Ja, corre, no? i quan esteu baixant de la furgoneta i esteu corrents així, veieu que tenen els ulls liles, no paren de cridar el carbonara i van agafant a la gent i els que no tenen els ulls liles diuen sisplau, ajuda! I veieu que els dels ulls liles, però és que... Quan maten un dels que no té els ulls liles, es converteix en un amb ulls liles? No, o sigui, el maten però és que el desfiguren tot. El destripen. No el destripen, o sigui, li agafen la boca i li obren així i li rebenten, li Això treuen em sembla els que no ulls. és normal amb els I mineros. Són els com els arrenques Rivers. Rivers, sí. I els arrenquen les Firefly. orelles i així. Vale, doncs jo crec que podríem auxiliar-los, ho hem intentat abans, però no ens prats. Intentem ajudar-los, però que són molts. És que anava a dir que pugin a la furgo tants com La puguin. furgo no funciona. La furgo no funciona. És veritat. Agafem els que podem i anem a la torre o a algun lloc d'aquests. Ens traiem un sac. Puja! Minairons! Què farem? Què direm? Ajuda! Amb nosaltres, veniu!
Diu això, Sí, a la torre, a la torre! tots els minairons es giren, Regrupem-nos. els dels suïs liles i els dels suïs normals, et miren així i et diuen vale, i venen tots, però Vale. sense importar si estan posseïts o no cap a vosaltres. Va, intento matar els liles. Sí, intentem disparar contra els liles i... Acció. Bueno, 18. Vale, un lila el rebentes. I es mor. Vale, sí, va. Va, matant. no canviarà res, no? Sí. Vale. No vas matant, però està bé perquè 2-3 que ets fotut has encertat, que podries haver fallat. Ja. Bueno, ahí està. que, almenys que vegin que estic matant liles. Vale. Que som racistes de color. De color. Doncs us ve Som coloristes. un dels minairons, veieu que és un minairó bastant gran, que va portat sobre una olla, saps? Una paella, que va portat així com el cop de de... garròtics. Sí, com el de l'Astèrix i l'Obèlix, va portat així, veieu que és un senyor gran, i diu, ajudeu-nos, els nostres germans estan posseïts. Ja, ho estem intentant. Ja, estem disparant-los ja. Que... Entrem a la torre i fem-nos forts allà. On ens podem refugiar? La torre està tancada en clau. I aquí té la clau. Un d'ells. Quin? Són molts. Merda. Ves tirant granades. Però que estan mesclats. Minairons, que no estigueu posseïts amb nosaltres. Fem una línia defensiva. Vale, veus que això sí, et miren en Falguera, miren el robot superalt i et Aina veuen a tu i sí, veus que intenten formar Una falange. Si formen un semicercle, amb vosaltres a dintre d'aquests semicercles i a fora d'aquests semicercles són els minairons. Val? Ara És tirarem... factible vèncer-los? Sí. Ara tirarem iniciatives. Genial. O sigui, no us faré lluitar contra 1000 minairons, Clar, és el que anava a dir. Digues, però sí contra 998. 6 o 7. Ah, bueno. Divertit. Vale. Jo haig de tirar 6 iniciatives. Aneu tirant iniciatives, si voleu. Torca. Va, iniciatives amb agilitat, oi? Sí. 6 més 8. 14, tens tu... Jo tinc un 12. No em porto 2 amb 25 i 26, Bueno, no passa res. Aguanteu la línia! Hold the line! Exacte. Tan, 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 tan. Copyright. Ne. Vale, doncs... Com a la batalla de Quina l'Ebre iniciativa has 4. tret 12. Tu? Jo 14. Estem als últims. Aviam, l'Aina, 16 més... 16 més... On està l'Aina? 16 més 9... 25. Bueno, l'Aina us salvarà una miqueta, Vale. I en Falguera... Hem de trobar la clau. Què collons és això? 13. Vale. Doncs el primer minairó... O sigui, els minairons van... O sigui, per un minairó sembla que portin espases i escopetes i armes super guais, però recordo que són uns bitxos així. Vosaltres veieu que venen com si anessin amb escuradents. Ens estan atacant tamany nen, no? No, tamany nen no. Això no és tamany nen. Això És un bebè. Un bebè. Sí. Vale, doncs anem a destrossar aquests bebès. Anem a patades. Sí, o sigui, A patades. que si vosaltres sou així, el bitxo és així de petit. Això, una cosa així. És una cosa així, Sí. Mig metro, no? Més o menys. No, això són 30 centímetres. Bueno, entre uns i altres, no? Suposo. 30 centímetres és res, és... Doncs... Que els pots aixafar literalment. Tu quina iniciativa has tret? 14. Doncs veus que de cop i volta salten 3 minairons i es posen una baixa així i l'altra així, et venen, et foten un cop de puny a la cara. Que cabron! La dalt de tot et fa... Pam! Avisa'm que entra. Nah. 9 més 10, quanta tens? 19, sí. Doncs t'entra. O sigui, te l'has menjat el primer? No passa res. Pam! No és res. Escut d'aigua. Com? Ah, escut d'aigua. Ah, vale. Tens un més d'allà. És igual, sí, aquest no em fa. Quin dany fan, aquestes merdes? Ah, hòsties. És igual, vuit. però quan Un veig dau que de vuit. t'estan atacant... Tens armadura 4, o no et faig res, o mínim 4. No. No et fa res.
Però un bitxo de 30 centímetres muntat sobre un altre bitxo de 30 centímetres sobre un altre bitxo de 30 centímetres t'ha fotut un cop de puny a la cara. Ja, però potser no arriba, Vull dir... No, però s'ha estat els ous, sí. Són 90 centímetres. Exacte. T'ha donat els ous. Jo faig 1,80 m, per dir alguna cosa. T'ha fotut així a la panxa, cloc. És el que anava a dir, dic, aquest no m'ha fotut a la cara. Val, han actuat els de 3 minairons. Després de Iniciativa 25, quina tenies tu? 14, ho he dit 3 vegades. Jo tinc 12. Veieu que l'Aina salta cap al barullo de gent i comença a matar més Aina, minairons. intenta trobar així. la clau! I et diu, vale. O sigui, és un robot de 2 metres i jo així. I va fent així. Venen 2 minairons més que van corrents i et salten a tu a les cames i et venen a apunyalar. No, espera, faig... El provocar. Si és una acció llampec, sí. Sí. Vale, doncs veus que en lloc de saltar cap a ell salten cap a tu i els dos porten 2 punyals a cada mà. I salten així Espera, com... tu. Mitja merda. 12 més 10, res. 14, un t'entra. Bueno, I et fa 3 puntets de mal. bueno. Joder, no-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I ara mateix tens un minairó que tens... 14, però armadura 2. 4. Clar, armadura 2, 4. I jo et faig 7 de mal, li resto 4, 7, et fa 3. Si no haguessis tingut l'armadura que t'ha posat És ell, el de Max 3 Colverdi. te'n fotria 5. Vale. T'ha fotut 3 del llapis, no sé què. I ara mateix tens un minairó enganxat a la cara que t'està apunyalant així. I hi ha uns altres que et venen... Bueno, tens 5 minairons per tu sol. Sí. Iniciativa 14, Sí? et toca a tu. Bueno, pues el rebento. Un cop a un i un cop a l'altre. No? Sí. El de la cara, sobretot. Sí, Vale. a tot. Patada, puny, escut, el xarxafo... Tira. Tenen evasió 19, Ja, joder, no es toca ni de coño. Bueno, altre un 10. Mira, 10, vale. 10 just. Li fots el mal, Vale. que era amb l'escut, no? Sí. L'escut em sembla que era un dau de 6 més... la meva força. 3 més 9, 12. Sí, el dau. Aquest. Hi ha un minairó que li queden 8 de vida. Vale. Pots fer una altra acció, si vols. Sí. Fue una atracció. No? Ah, no, l'he fet allà. Bueno, Ja sí. l'has fet per protegir-te. No sé, torno... Si puc tornar a fer una altra història, una altra hòstia, Sí. pues li foto una altra. Aquí, en el mateix o en un altre? Bueno, va, el mateix, així, menys. Vale, li entra... A veure, bueno, li fas té 8 de vida, et feies 9 de mal, sí, el mates. Hi ha un minairó que l'has mort, o sigui, el que t'ha saltat i t'ha apunyalat, te l'has agafat així i li has fet. I ara mateix és una polpa sanguinolenta que els ulls encara els té lila, o sigui, és com un kebab, però amb 2 ulls liles que va brillant així mirant-te. Au. Iniciativa 13 del Falguera, veieu que comença a fer de la seva màgia i va llançant rajos i va matar més minairons, vale, dels que estan de fons, i el teu torn. Jo agafaré la meva pistola, la torca, i com que amb barracuda se'ls ha tret, li trauré a sobre. Vale. David està per aquí. Aquí. M'encendrà un piti. Encendràs un piti així. Què has tret? Un 11? 17, 24. Li entra. Perfecte. Un de 8. 7? Més? 7 i 9. 17. 17. 16, perdona. 16. Pues hi ha un minairó, Que està cascat. l'altre que tenia a S'ha sobre, menjat un bon i queda 3 de vida. Vale. Pots fer una altra acció? El remato. Sí? Sí, remato. Millor netejar-ho una mica. Vale. Sí, la cosa és... Clar. S'ha tocat el fusell. Vale, fes-ho.
Tinc l'arma descarregada. 10... 17. No, té 19, no... Llàstima. No, doncs. Val, queda un últim minairó d'iniciativa i aquest et ve cap a tu, ve corrents, un bitxito així, ve corrents, et ve a apunyalar, cap, 10. 14 més 6, Em dona. et dona? Sí. Vale. Puc haver de dir? No, t'ha donat ara l'armadura, aviam què et fa. 3, et fa un de mal. Un de mal. Perfecte. Tinc un de mal, I sí. llapis, no se n'ha deixat l'altre. Una. Val, tornem a... Bueno, seguiu veient que torn. els altres minairons, els que no estan posseïts, segueixen lluitant i es van apunyalant. Aguanta. Sembla un combat molt èpic, però és que són bitxos així. Ja. I estan fent... Són els fetitxes del Diablo 2. Tot això, que els 3 minairons que estaven enfilats un sobre l'altre et segueixen mirant a tu, baixen i els 3 et salten a apunyalar-te L'espinilla. els turmells. No arriben a l'espinilla. Un t'entra, 20, 16, quanta tenies tu? 19. No t'entra, t'entra un, Vale. vale? 6 més armadura 4 et fa 2 més de mal. O sigui que fan dany, no?, per tenir una merda d'armes. Són uns cabrons. Cabrons, tio. Són minerons cabrons. Què farem, què direm? És 3, no m'has dit, de dany? 2. Dos. Perquè tens armadura 4 i t'ha fet No. 6 de mal. Queda 9 de vida, tampoc és... O sigui, Vale, no és clar, molt cascat, 14 de vida és... Ja tinc 11. Pensava que no farien res d'aquesta penya, però bueno. Bueno, i sort de la seva armadura, perquè ja, si no ja. t'hagués fet més. Ja. Val, queda un minairó amb iniciativa 17, que està a 3 de vida, que era un d'aquells que t'havia saltat a sobre, que és el que li ha disparat i que encara t'ha enganxat. Veus que el tio et segueix intentant apunyalar No? i no fa res. L'Aina i en Falguera segueixen fent de les seves coses i et toca a tu, ara amb la teva iniciativa. Pues... Faig amb l'acció normal, li fot un cop d'escut a un, Mira, a un altre, saps? tenen evasió 19, Vale, no li foto. Li vas a fotre així, per aixafar-lo i el minairó salta Vale. i s'ho esquiva. I l'acció llampec, Rematar el que t'està... és que no. Sí, que dono un cop de puny a... Faig acció, El que quiera. em gasto el manar, vale, que suposo que, bueno, la partida anterior... El tenies Sí, de la- activat, no? No, en aquest combat... Ah, vale, de la partida anterior sí, heu recuperat tot Sí, el sí, mana. Sí. Pues gasto 13 de mana i tinc els punys de pedra i li foto en el de 3, Vale? que el mato perquè el meu mínim és... Bueno, a veure, Bueno, ara has d'impactar. vale, 12, és sí. 9. Li fas així i és que el claves al terra. Vale. Puny de roca. Puny de roca. Un menys. Un menys, queden 4. Et toca a tu. Perfecte. Tenia un que m'estava venint, oi? Tu tens el Minairó amb iniciativa 8, que és l'últim, Sí, que que és el que t'està atacant a tu. I el Bernat tenia 5 Minairons, que ja li han... O sigui, ja se N'han tret dos, n'han sí. mort 2. Sí. Vale, aquest m'està intentant apunyalar, no? Sí, et té cap a sota, o sigui, t'està intentant apunyalar, sí. Li puc disparar a bocajarro o és molt tomat? No, li pots fer. Pues amb el fusell que encara el tenia a la mà. Pa! Vale, tindràs un més 1 Perfecte. per ser... No. La mare que et va parir. Fuck. Hauríem de fer una musiqueta perquè cada vegada que sortís la pífia sortís el nostre logo allí. Pífia. Hòstia. Doncs li intentes disparar a bocajarro, però com que és tan baixet, et passa corrents entre les cames, dispares i no fas res. I a més el tio passa per corrents per darrere i et fa així. Saps? Et queda una altra acció. Tinc l'últim tret. Vale, tira. Disparar-li. Ara no tens el meso, eh? No, ja. 18. Ui. Té 19. Se l'esquiva i et segueix fent així. Ve cap a tu. Et destrossaré. 16 més 6, 22. Sí, de sobres. 8, tio puta! Et fot 6 de mal. Et salta, Desmem el llapis, que estic molt et focat. salta i és que el cabron te comença a apunyalar així, saps? O sigui, se t'ha enganxat al coll i t'està intentant apunyalar amb... Em queden 4 punts de vida, estic bastant... Intenta cascat. apunyalar en el coll. Vale. Tu et pots curar? Ets healer, no? Sí. Ara, quan sigui no me'n torno. Veieu que l'Aina i en Falguera segueixen fent coses així, en Falguera fa un conjur
li surt unes llums de colorins i mata un dels Minairons, fa pum! I el transforma en Xocapic. Ara que mateix queden 3 Minairons, 2 per tu i 1 per mi. que 2 són els que estan cap a tu. Vale. Que són els que t'estan intentant apunyalar l'espinilla. Pues vale. Els hi toca amb ell. Un entra, l'altre no. Va, un entra, Bueno, l'altre no. espera, 19. Sí, els dos entren. No, més 6. O sigui, 6, 9... no era 10? No. És 9. Ai, és 6, veus? Pues abans estàvem sumant 10, per tocar-me. Pues em dit d'haver passat, però era 6. Pues llavors potser no m'hagués menjat. Igual. Va, és igual. Bueno, el de 20 segur que m'entra llavors. Ja veiem quant de mà et fa. No et fa res, o sigui, l'armadura et protegeix. Vale. Et toca a tu. Pues encara tinc els punts de llonces, Sí. Queda aquest torn i un altre. pues li foto un cop i un cop d'escut a l'altre. Tira, digue'm quin dau és el que vols que sigui l'escut. Primer l'escut, que no. El Minairó salta i et fa així. I llavors en aquest mateix pues, li foto el cop de puny. 17. Se l'esquiva. Joder. Fuck. Toca a tu. Vale. Faig servir la meva acció per curar-me a mi i curar els meus aliats que estiguin a 5 metres. Vale, sí. D'allò? Sí, penseu que esteu lluitant molt a prop tots plegats. Són... això, 4 de mana menys. I a part dels 2 que salvo en un moment, tinc un de 4 de més. 5 punts de vida per tothom. Bueno, està bé. Una boira surt del meu penjoll i comença a envoltar i comença a tancar ferides. Estic a 9 ara. No, tu has recuperat la meitat de la vida, eh? Sí. Berni, I tu t'has curat al tope. Què? Tu T'has curat al tope. Hòstia, Perquè t'ha curat 5 punts de vida. que savi, I que guapo, no, això? Sí, és per poder manipular sense que es vegi. Vale, curo tot, Sí, estàs al tope. Això, ha sortit una boira de mi que t'ha ensaclat i... Vamos! I... hi ha algú de fum també, ficat. Vale, entenc. Està fumant, saps? T'estava fotent un submarino dintre l'escafandra. Et queda una acció per més. la propera partida vull metralleta. Per tenir una metralleta ens hem de carregar com una metralleta, aquí està fotut. A mi m'aniria molt bé. Queda una acció més? Sí. Genial. Bàsicament l'únic que puc fer és carregar la meva pistola. Vale, No, carregues. espera't. Tinc un tio davant. Què ja estic dient? Saps? Sí, tens un tio davant que t'ha intentat... Cauen les apunyalar meves el armes al terra, l'espada i intento rajar. cor. Vale, tira. Tinc 6 de forma física, però... Toma! Li fas així, li rajes, aviam com el fas. Què vols dir, l'Almany? Sí, el mal. Us de 6 més... Menys 1 més la força física. 1 de 6 més 5. 11 Fas 11 puntets de mal. Hi ha un... Aquest Minairo té 9 punts de vida i hi ha 2 que tenen la vida al tope. Intento tallar-li a fet el dit. Vale, sí, no, t'està fent així, li talles, però li talles els 2 dits i ara mateix és un Minairo que va així. El tio se li ha caigut els ganivets amb els que et venien, però són ganivets de cuina, O sigui, Fica't algú del teu tamany. Bueno, te'n recordo que el tio t'ha saltat el coll i d'una hòstia t'ha deixat a 4 de vida, Fica't algú del teu tamany. El tio et ve a atacar altre cop, L'intento dir. 8 més 6. El tio, com que està ferit així, no et aconsegueix donar. Queden els 2 Minairons de 26 i 25 d'iniciativa, El que passa que ja no tinc el... que et segueixen apunyalant els turmells. Ja no tinc els punys i no tinc prou mana... Ah, calla, sí. No, mira, t'entra un, Tens just mana. vale? Que et fa... No et fa mal, perquè tens 4 d'armadura i t'ha fet 4 de mal, no et fa pas mal. Vale? O sigui... Tens els 2 així, xaca. Quan et fan una hòstia, encara que sigui el teu damage threshold X, sempre et farà un punt de dany. No sé si aquí funciona igual, Bueno, aquí tirem per impactar i per És com ferir. si el foto amb l'espasa, l'armadura s'ho menja, però un te l'emportes. La nova s'ho menja, tio.
Vale. No, però està bé per si mai es fa una segona edició. No, jo ho dic perquè Tenir-ho. té certa lògica, perquè si no algú tingués un damage threshold molt bèstia, no el mataries. Si tu tens una arma que fa X dany i tens una damage threshold de X més 1, no li faràs mai dany. D'armadura a nivell alt em sembla que arribaves a 6 com a màxim. Vale. I les armes poden fer... No, però vull dir, que certa lògica, sí. Però és I ara igual. que us estan atacant en ganivets de cuina que fan un dau de 4, un dau de 8. Em queden... Puc fer el punys de pedra, em L'escut. quedo a 1 de manar. L'escut s'ha desaparegut. Va, ja no tinc l'escut. Em quedo a 1 de manar. M'han passat ja 2 torns. Clar, torno a tenir les xonses de pedra, i li foto a un i buido el carregador amb un altre. Vale. Digue'm quin dau... O sigui, quina acció fas primer? Primer el puny, 12 més 9, entra. vale? I això era un dau de 6, Més 3. això més 3, sí. El- No, un dau de 6. És la meva força més 3. Ah, És 9 més 3, 12. 12. Doncs hi ha un minairó que està a 8 de vida. Vale? I llavors S'ha fotut en un bon meco. el que disparo... Si faig 3 tiros, Tu tens la pistola, fas 5 tiros. 5 tiros, però puc disparar-li a un i a un altre i a un altre? O és too much? És massa. O sigui, pensa que estaries així... Com a... Si vols t'ho deixo fer, però si falles... Com l'altre dia vaig poder buidar el carregador. Si falles, li fots un tret amb ell. Estan fora d'iniciativa, em sembla. Ah, vale. Si falles, li fots un tret amb ell. li foto... Quan un tiro ja està. No, li foto... Vols buidar el carregador? Li buido el carregador, però a un només. Vale, doncs tira 5 per cada dispar, tira per impactar i per ferir. Un entra, Entra... l'altre també, Jo crec que ja està mort. l'altre també. Agilitat més... Jo crec que ja està mort. Fins a quin punt fa falta que tiri... Va, buido el carregador. Ah, un falla, un tret de 3 i l'últim, 10 més 9. 19, entra. Perdó, no, més... Ah, no entra. Vale, doncs... Quatre. Bueno, són 3 que han entrat, no? El primer li fas... 6. 6. Hi ha un que està a 2 de vida. Dels que tens davant teu, dels 2 que tenies tu Però estava davant teu. disparant a un només, Està que- esperant aquest. El que tenia, el que estava a tope de vida o el que no? No, el que estava a tope. Sí, Vale, sí, pues- s'ha apartat un i li comença. Li has fotut 6 de vida, no? Doncs hi ha un que està a 14, 5. 9. a 9... I, va, si li faig 2 4, el deixo a 1. 3, bueno. Bueno, està a 6. Vale. Vale. El teu torn. L'he rajat abans i amb la pistola de la mà, que la tenia carregada, li faig un de... Siguent un minero cinètic. O sigui, contra Vale. la seva evasió. Vale. No, espera, contra la seva resistència. Vale, té resistència a 10. Vale, més fàcil. No? Mm. Vale, guai, perquè ets amb agilitat. 18. Entra. Bien. Vale, en comptes de fer servir un projectil, és més un raig de... Vale, 1 de 8. Ah, aquest és de 8. 7. 7. 7 i el meu poder mental 9, 16. Són electrocutes. Queda... Poder infinito! Sí, tal qual fa. És com un tàser. Vale. Sí, puc tirar projectils cinètics de velocitat, un projectil en si, o un encanteri d'atac, llavors és com un raig. Mola. Val, doncs després d'això, d'haver matat aquest, ja només queden els 2 minerons que t'estaven apunyalant a tu els turmells, que et segueixen apunyalant. Pesaos, tio. 18, més 9, Més 6. ai, més 6, t'entra, Sí. i aquest, com També, tenies? sí, els dos, 19. T'entren els dos, Però potser em maten, 6, t'entren Ah, 4 no, de mal, que m'has curat. t'entren 4 de mal d'un i 5 de l'altre. Pues perquè m'has curat. T'han fotut Estava 9 mort, de mal, o sigui, Tajo de els... 9 és... Estava mort, Ara menjarem i et curaré una mica. El teu torn. Pues primer, com que encara em Hi ha queda... dos a sobre teu. Em queda un torn de puny de les xonses, de ferro, de pedra, a un, vale, li entra, el mínim que li faig són 9. 9, No, si fas el mínim 9, el mates automàticament. és que
A qualsevol dels dos els mates, perquè un té 6 de vida... Sí. Ja, i compta la forma física és la força. Per tant, o sigui, però no tiro dany, és directament... No, és directament. O sigui, és 9 més 3, és el dany que li I amb un que li fots 12. Un té 6 de vida i l'altre té 8. A qui tu escolleixis li fas... El de 8 mateix. Em sembla que això ha cascat l'àudio de... No, te l'havies apartat amb l'escut, no? I ara PAH! Sí. Sí, has buidat la pistola, no? Sí, a un li he buidat la pistola. I ara li he fotut amb el puny i a l'altre que Tires queda... les armes a l'aire, saps? Sí, a l'altre que queda li foto amb l'escut. Vale, tira l'escut. Grande. 11 més 9... Entra perquè té... Més 8. Té 18, sí, té no, 19. És agilitat o forma física? És forma física. Entra. En tot cas és forma física. I a l'escut és un dau de 6 més força. O sigui, 2 El més mates. 9... és veritat, si tenia 6. Bueno, després d'aquesta escabatxina on gairebé us maten On estan els nostres companys? els minairons, veieu que el combat ha acabat, els minairons que no estaven amb els ulls liles queden molt poquets, el senyor gran està molt malferit i s'està a punt de morir, l'Aina i en Falguera han fet una autèntica escabatxina, tot de llums i així, explosió i tal. Vull gastar manar per curar tothom. I tu pots curar manar, no, també? sí, amb això. I ara mateix diu carnisseria. Una brutal carnisseria s'ha desenvolupat als peus de la torre. Minairons morts a dojo. Entre ells, però, hi trobeu moribund a un minairó molt ancià, que era de l'escut que us deia, el qual us explica que el concili fatiller no hauria d'haver vingut mai a Carnut, perquè han despertat el mal de Tatxula. Després d'això, li dona un infartito de hàmster, fa... Com es nota que ens diem Bernats? Jo els intento explicar als minairons que no, els que van venir no eren del concili fatiller, nosaltres som del concili fatiller, que van venir eren renegats. Doncs després d'això, els minairons supervivents que no estaven posseïts fan la... O sigui, recullen els cadàvers tant dels que estaven posseïts com dels que no... la batalla... Acabat, heu guanyat. Els liles exacte, heu guanyat. Estic curant a tothom. Els esteu curant i així. I els minairons us expliquen, bueno, nosaltres havíem vingut aquí com cada dimecres a vendre ratafia, perquè si és el que ens dediquem, això era un mercat de ratafia, però al concili fatiller, els que van venir, els enviats, la setmana passada, van entrar dintre la torre i van anar molt a dintre, i en allà van despertar alguna cosa, no sabem el què, que no ho haurien d'haver fet mai, i la meitat de població d'aquest enclau va quedar afectada per això i bueno, portàvem dies lidiant amb aquest tema. Al principi eren 2 o 3 víctimes que acabaven així com posseïts i tal, i els podíem controlar, però és que al final ha acabat sent la meitat de la població. Això és que han llegit el llibre de los muertos, de la mòmia, han despertat aquí els poders i apa. M'agradaria oferir-los les begudes que hem saquejat. Sí, els minairons que heu rescatat, que heu ajudat a guanyar el combat, estan molt agraïts de la vostra ajuda, i de fet us venen i a cadascú us diuen gràcies per la vostra ajuda, us regalem una ampolla de ratafia interespecial a cadascú. Com és l'ampolla? Perquè deu ser una cosa així. No, són grosses, tio. L'ampolla és més grossa que ells. Ah, vale, hòstia. L'ampolla és el següent i té els següents estats, que es restitueix un dau de 6 de vida per glob, sí. Val? I aplica els següents modificadors: menys un dau de 6 a l'evasió i més un dau de 6 de resistència per un dau de 3 de torns per cada glob que feu. Això què vol dir? Que us podeu curar molta vida, però com que us emborratxeu, teniu poca... vas així, podeu acabar amb... Un dau de 6 de vida. Un dau de 6 de vida per glob. I menys un dau de 6 a l'evasió. Joder. I us dona un dau de 6 més a la resistència. O sigui... Filosofia del borratxo. Contramàgia. Una hòstia no te l'esquives, però un conjur, anant com una puta cuba, no t'afecta. Vale. Perfecte. Bueno, és bo saber. Em sembla molt heavy perdre molt a punt d'evasió, Però imagina que et ve un mag, tu t'emborratxes
i el mag en llança conjurs. I Un mala bola de foc és un conjur? Sí. O sigui, no ens afecta el foc. No, però va per resistència i potser tires i dius m'he fotut 2 globs. Doncs sumo més 5 que la meva resistència. Quanta resistència tens? Clar, Tu? 16. Doncs vas amb resistència 21. Que un mag t'hagi de superar resistència 21. Vale. Déu-n'hi-do. Però clar, et ve i t'apunyala un nen petit amb una forquilla. I era això, m'agradaria donar-les les ampolles que hem trobat abans, bueno, que hem requisat abans, perquè ens en donin informació. Diuen això... Crec que ja ens ho ha dit el Xavi. Sí. I hauríem d'inspeccionar les tendes del concili. El concili va venir aquí, va estar tocant els nassos, bàsicament, el síndic amb els seus col·leguis. A títol privat. Bueno, van venir Exacte, com a enviats discernint del concili. I han despertat algú que hi havia allà sota i ara mateix nosaltres tenim un problema. Totes les tendes del concili les podeu, o sigui, les tendes de campanya així que hem muntat el seu campament, les podeu revisar i remenar i tot el que hi hagi ja és vostre. Nosaltres ens encarregarem d'enterrar els nostres morts i mirar de recuperar el que puguem d'això, perquè això és una desgràcia per nosaltres. No, ho entenc. Pensem entrar dintre la torre a fer dormir això que hagin despertat. Si ens voleu acompanyar. Bueno, primer us buscarem la clau, Genial. val? Que l'ha de tenir algú de nosaltres, bueno, dels nostres compatriotes, i un cop la tinguem ja... No estarà la clau a una de les tendes del concili, perquè si el concili va entrar... no ho sé, si voleu investigar i així... Sí, anem a mirar allà. Val, doncs tireu... Anem menjant. O sigui, ara mateix recupereu tots els punts de vida i de manar. Que bé. Perfecte. Sí, Farem un descans en allà. Sí, heu descansat, esteu menjant, en Falguera està fent amics, l'Aina s'està netejant, està investigant i així. Aprofitarem les tendes aquestes per passar la nit allà. I sí, si voleu passar la nit, endavant. Bona pensada. Avisem al concili. I esteu investigant i així. Qui vol parlar amb el concili dels dos? Jo. Doncs... Bueno, jo mateix. Has de superar un 16. Jo investigo com... Què has tret? 9 més 7. 9 més 7... 16. Era 16. No, superes. Estàs així... Era 16 o més. Bueno, sí que la superes, cony. 16 o més. Entres i et diuen, aquí al concili qui és? Aquí Barracuda, de l'expedició de Carnuc. Sé qui ets, informi. Doncs hem lidiat amb la situació que hi havia, que havíem avisat abans, amb èxit. Fantàstic. Ara ens disposem a investigar les tendes de campanya de l'expedició d'en Sínvic i ens disposarem a entrar a la torre. Sembla ser que en Sínvic va despertar alguna cosa a priori màgica. Què vols dir amb despertar? Això és el que anem a averiguar. Té pinta que té alguna cosa a veure amb un llibre de mitologia. És possible que estiguem parlant d'alguna deïtat o d'algun déu, o d'alguna història, o d'algun esperit. Aviam, sisplau, som científics i màgics. No creiem en déus. Nésser. Bueno, vale. Doncs, o potser algun tipus de màgia que emet la torre, que ha posseït a la majoria dels minions aquests. És que no és com Minairons. Els Minairons. Ara m'he imaginat. Oh, pata! Oh, banana! Para tu! Habitants d'aquí Carnut és molt possiblement una nau especial dels Minairons. Però això és una elucubració, no? No ho sabem. O sigui, ens ha donat la sensació. Vale, ens dona la sensació que podria ser algun mètode de transport dels Minairons. De totes maneres, ara anem a investigar. Us mantenim informats. Passarem la nit aquí avui. Val, perfecte. Nosaltres ja hem pacificat Borne, ja sigui, ja és nostre. El legado de Borne és pacificat. Bueno, pot dir que s'han carregat els civils, bàsicament. Bueno, no se'ls han carregat, els han adoctrinat. I en breu s'acabarem de tenir tota la logística per enviar una esquadra de suport cap a vosaltres. Seguiu investigant i ens posem en contacte amb vosaltres dintre d'un parell de dies. I de més, apa, concili fatiller fora. Quick! Vale, vinga, que vagi bé. Sí, ja t'han penjat. Ja. Sí. Investiguem? Sí, anem. Tireu observació. L'ajudo.
si em deixes. Vale. Sí. O 3... Però no és millor que et tiris tu, també? Jo et dono més 2, segur. Vale. Sí. O 5 més 3, 8. I perquè tu podies treure... Bueno, el traieu. Trobeu una pàgina del diari, o sigui, on treu una tenen la tenda. mateixa observació, en el fons. Sí, els dos sou historiadors, el mateix. I diu així, dia 42 de l'expedició, després de dies investigant la columna de Carnot, hem descobert que és una nau Canut amb la qual els minairons es van llançar a la conquesta de l'espai fa 1000 anys. No obstant això, pel que ens han explicat els més vells entre els minairons, a sota hi hauria una ciutat molt més antiga amb el nom de Tatxula. Aquest nom ve de més antic. Segons ells, té a veure amb una llegenda local sobre un ésser vingut del més enllà al qual venia a consumir la vida Goblin. Després d'un combat contra anotació, depenent a qui preguntis et diran que van ser minairons, d'altres esquirols espacials i d'altres leprechauns irlandesos, però tothom sap que els leprechauns irlandesos es van extingir fa segles. Va ser desterrat, la paraula desterrat està tatxada i posa enterrat. Enterrat, vale. Hi ha un... Val? Com l'ha escrit? L'ha descrit com un ésser vingut del més enllà al qual venia a consumir la vida Goblin. Vale, ésser de Boramons. Enterrat. Enterrat, entenc, a la ciutat de Tatxula? Sí, o sigui, per al que et diu aquesta nota és que a Carnot era una nau Canut, Sí. que quan es va estavellar Goblin ho va fer sobre una ciutat. I d'aquí va sortir tot això. Perfecte. Veieu que realment no és que hi hagi coses de valor, o sigui, a les tendes del concili no és que hi hagi coses de valor, a part de per la trifulca que hi havia entre els minairons posseïts i els que no, us dona la sensació, bueno, veieu, teniu clar, que la gent que hi havia del concili va agafar tot el que podia i van entrar a dintre i ho van deixar-ho tot, que no hi ha res aprofitable. Vale, una superexpedició. Vale. A veure, anem bastant bé, tenim racions, tenim coses, tenim la ratafia, els diners no ens serviran de res, però bueno. Jo m'esperaria a investigar una mica més aquests 2 dies i quan arribi a l'esquadra entrem a més. Sí, totalment. No, o sigui, l'esquadra tardarà més en arribar. Vale. Sí. Contactaran d'aquí 2 dies per saber què estem. Vale, doncs, quan tinguem la clau, pues, Sí, quan tinguem la clau... a la que els minairons la trobin, Bueno, es fa... Passeu la... Us recordo que havíeu arribat de que s'estava fent de nit, perquè sempre s'arriben a aquests jocs quan s'estava fent de nit. Mengeu... La batalla ha sigut de nit? La batalla ha sigut en el capvespre. Vale. Bueno, Hòstia, Sí. el cap era com de dia, però vale. Bueno, és un planeta alienígena, no sabem quan és de dia i quan és de nit. Quan Netflix faci la pel·lícula, ja ho parlarem amb el departament artístic, que jo els truco, que a mi em coneixen. Sí. Ara m'he perdut. Això, que ja heu fet, o sigui, després del combat així, heu sopat, heu fet una miqueta de gresca i xerinola amb els minairons, i us ve la minairona, que és com la que ha acabat sent la jefa d'aquest col·lectiu de minairons que han sobreviscut, i us dit, hem trobat la clau, i us donen un penjoll immens, i diu, i també hi havia aquest paper. Veieu que el paper és una altra... Carta de navegació. Bueno, sí, una altra carta del diari del Sínvic. Hòstia, aquest tam... Sí, el noi escrivia molt. El van perdre per això, aquest paper. Anàvem deixant papers per allà. Sí, diu, dia 45 de l'expedició, molts dels minairons que van caure malalts a l'activar-se la columna i van morir han tornat de la mort i ens estan atacant. No ens queda altre que entrar dintre la columna i anar cap a baix. Bueno, La Tatxula. Resident Evil. Bueno. Ja sabem la direcció. Sí, cap a baix. Cap a baix. Doncs diu així, diu, preguntes i més preguntes, on està l'expedició del concili, qui eren aquests minairons, quina serà la recepta de la ratafia interespacial, que és el que realment ens importa. Estaria bé. No hi ha temps per a tantes preguntes, però sí per a reposar forces i investigar les afores de Carnot, que és el que heu estat fent ara. Poca cosa he pogut treure en clar, tot està malmès, no obstant, en això, aquesta nit que heu passat a cobert us ha anat molt bé. Ara m'he perdut. Heu intentat comunicar-vos més vegades amb el concili fatiller, Sí. però ara mateix de la ràdio només hi ha que estàtica, tot i que a vegades podeu sentir les paraules de Carbonara. Carbonara. No? A la ràdio. A la ràdio.
Què vol dir això? De cop i volta, un fort xiu-xiueig envaeix les vostres ments, fet que us provoca un malestar molt gran i com les runes de la columna comencen a brillar, passant del color lila al magenta de la columna sobre la comporta, sense que vosaltres activeu la clau, i d'allà comença a sortir molt de fum. Es senten uns crits esgarrifosos. Està fent una barbacoa, claríssimament. Del no-res es forma una tempesta elèctrica similar a la que us vas fer estava allà farà un parell de dies. Fora. Sí, i els jacs van impantant a terra i comencen a destrossar-ho tot. No teniu altra opció que no sigui entrar dintre la gran columna. Pues, si no teniu cap altra opció... Suerte. Feu-me una tirada de resistència, amb dificultat 15. Tirada de resistència. Sí. O sigui, tinc 16. Sí. Què hem de tirar? No, Ai, de resistència, de poder, de temprança, perdona. Temprança, Sí. vale. No, dic, si dic resistència tinc 16, ja és més superior de... 24. 11. No supereu, perquè dificultat 15. Del cel, tu entres a la tempesta, pots veure com es veu entre els núvols de color magenta i els gems així, Sí. una figura d'un gran ésser tentacular, qual Zulu? sembla... Sí, però no ho direm per als drets d'autor. Vale. Un ésser molt xungo, sí. Un ésser molt xungo amb dos ulls immensos. Ho veus borrós i desapareix. Tu saps que és... T'ha donat Jo la no ho he vist, sensació això, que eren els núvols. No, tu veus núvols de colorins que van caient vist allò? llavors. Perdona, no sé de què em parles. No? Uau. Ningú més uau. Bueno, Què passa, Eli? Has vist alguna cosa? M'ha semblat veure una figura als núvols, però igual ho estic imaginant. Mira, jo carrego l'arma, la pistola, li poso una de les bateries... bueno, Tanquem les portes, baixem a baix. tanqueu les portes i La baixeu colmena. cap a baix. Si entreu L'únic que dintre de la podem fer. torre. Sí, clar. Entrem-hi, abans que ens el Aneu preparats, eh? Sí, Tots sí, teniu... pistola, Heu recuperat la d'això. espasa, Vale. escut, granades, ratafia... Què pot sortir malament? És el millor, o sigui, Ja entrar en intentaré. una cova a fotre trets. Intentaré untar les espases... Amb el verí amb el verí que de he l'aranya. espiat. Vale, doncs fins aquí la sessió d'avui. No, Heu matat a 6 Hòstia, ja minairons està, de categoria 2, Opa! que això són un total de 120 d'experiència. Pugeu de nivell, Sí. Clar, perquè ara tinc 120, són 250 punts. 250 punts d'experiència. Heu pujat de nivell. Oh, yeah! Si voleu fem ràpidament lo de la pujada de nivell. Sí, i tant. Doncs... Fins aquí la... M'encanta. He fet un plan només del... Sí. del Fins aquí la sessió d'aquesta setmana. Ja portem 3 sessions de 4 d'aquesta primer mòdul, primera temporada. La setmana vinent, o l'altra, no sé quan llarga serà el que tardareu en l'expedició, acabarem d'esbrinar què ha passat amb l'expedició, que hi ha sota Tatxula i que és ben bé la ciutat de Carnot. Yeah. Espero que us hagi agradat la d'avui. Sí. Ens veiem la setmana vinent. Dale like i suscríbete. Bendiciones.